...mig del camp per Chemi, Fali, Captum, Yadal, Perea, Romera i Juan Cámara. Aquests dos últims partits, avui davant l'Aldenc, i la setmana vinent al camp de l'Olímpic de Xativa, podria acabar fins i tot entre els eh, 7-8 d'estadi, amb un bon sabor de boca, ja no s'hi juga res, estan en aquesta zona mitja. Encara no ha estat convocat amb el primer equip, però ha entrenat sovint amb el conjunt blagurana. Extrems de cama, canviada. A... juga Gotor passada llarga Busca... cap a Borja López juga Borja amb Romera, Romera amb Captum el toc de Captum, mitja volta de Captum quina classe que té, Wilfred Captum juga amb Romera, Romera amb una defensa ja molt ben tancada per part del conjunt visitant, juga Fali tots els jugadors l'Aldenc el per darrere de la pilota amb línies molt juntetes juga Borja Moises Delgado, Captum, Perea, Captum, tocant amb ritme la pilota al Barça, bé, arribarà Romera, fora de joc! Perea la toca cap a Càmera, Càmera amb Captum, Captum oberta a la banda esquerra, al retall de Captum, Captum s'associa amb Càmera, Càmera toca amb Perea, Perea i Càmera, Càmera que fa la centrada, la rematada! Més I tot va ser convocat per Luis Enrique en el partit de Copa del Rei davant el València, que Captum va marcar un gol, Captum ho intenta, ha sortit el tall Ismael, Tadi, la tribuna pràcticament mig plena, però avui no hi ha una gran... I... I és la clau de la temporada, eh? Un Barça bé fort. encat al darrere l'Aldenc. Aquest és Fali. Fali juga amb Captum. Captum. La ah, noia arriba ni Xemi ni Romera. Ara el detall tècnic de Captum. Encara Captum. Jo crec que és millor per un dretà. Tenint en compte les circumstàncies, més realista. Pilota per Captum, fora de joc. Fora de joc de Wilfried Captum. Héctor José Suárez o Domingo Sosa Gómez, no sé dels dos, un dels dos assistents canaris que té la mà amb Arnau Farnós. Sincerament, no s'ho perdin. Demà a les 12, Barça TV. La televisió del Barça, televisió Perea, la passadera llarga, intenta arribar Captum, toca Captum. Central Esquerra, Borja López, juga muy delgado Captum, muy delgado. Encara Borja mira dreta i esquerra, tancadet al darrere l'Aldenc, juga Captum, Captum i Perea. Xiula en Quan un jugador es deixa caure, hi ha dues opcions. O que li treguin targeta per... Un poc eh... en excés. Que veu? ha fet Captum, quina classe de Captum. Captum que juga amb Perea, Perea per la banda de la dreta, fa la centrada, no hi ha arribat Romera. O sigui... Quina llàstima. Ha perdut la pilota Captum. Lluita, però, per recuperar-la Captum. Falta de fali. Canyades tenia una targeta, s'ha arriscat. Estava encara en propi camp. Jo crec que aquí un jugador d'aquesta de... superioritat... La eh... doble oportunitat que ha tingut l'equip Laurana. El control amb el pit de Captum. Encara Captum. Captum la deixa per Fali. Fali, Captum. Captum amb poca intensitat en aquesta jugada. Un portantós, brillant, càmera. Quina ocasió de Chemmy? quina ocasió de Chemi juga Captum la deixa I portar el set és, és interior. Segons la posició en la que està actuant al damunt del terreny de joc. Juga a Captum. Encara Captum. Tot i que Captum és veritat que juga amb al buit és interior dret i està jugant més a l'esquerra i és Chemi qui juga a la dreta. Pertura banda dreta cap a serra, busca el dribbling serra. Groc. Groc negra bona feina a la defensiva de Captum. Potser els hi falta un pèl de profunditat, un pèl de velocitat, però tenen molta qualitat per jugar per dins, per combinar, per tocar, per centrar, per xutar. A veure si arriba. Centrada a Perea, pilota refusada, la toca amb el cap Captum. Aquí serà difícil en el joc aèri. Mini partit entre el Barça B i l'Aldenc. El Barça B cada moment empata a zero. A veure si ho aprofita el Barça bé, pilota per Captum, avança Captum, se'n va molt bé amb aquest slalom, Wilfried Captum, ara li ha faltat una mica de ritme. És el moment de donar aquest pas endavant, aquest salt endavant. Aquí el tenim, Captum, avança Captum, quina qualitat de Captum, continua Captum, llàstima la passada final. No s'entés amb Romera, això és el que pot fer Captum, és un jugador... Veurem si el Barça B accelera i en aquesta segona meitat aconsegueix. Quina gran passada que ha fet Alberto Perea, un futbolista de molt talent. Un jugador que li ha donat molt futbol en aquesta segona volta al Barça B. Juga a cap Tum, La passada busca Veurem si arrisca o si el que intenta és mantenir aquest 1-0 fins al tram del filial blaugrana. Un futbolista amb bon físic, com fungeix la pilota a l'àrea, el control agrada, Captum, Captum que s'equivoca, atenció que està contra, el xut és de mig al camp, atura Hortolà. Intenta recuperar la pilota Captum, no hi arriba l'anyà, recupera bé l'anyà, juga salva Chamorro, pilota per Captum, la demana l'anyà, a veure si el veu Captum, Captum que veu el porter avançat, busca el xut i refusa Poveda per dins a l'anyà, continua a l'anyà. La passada és bona per Captum. Ben oberta a l'esquerra i és càmera. Rep la pilota càmera. S'entra la càmera! Chamorro envia la... Salva Chamorro! Ha tingut... Encomana molt els, els companys. Esperem que no es noti ara la seva absència. Però vaja, com era la segona... No s'ha volgut complicar la vida a l'àrbitre, un àrbitre que no ha xulat un penal. Morro passa a salvatjar Morro cap a l'anyà, Captum a l'anyà. El Barça B ha de tenir la pilota fins al final, ha de tenir la pilota fins al final. Vinga, juga Captum, entra dins l'àrea Captum, quina mitja volta de Captum. Continua Captum, aguanta Captum, la deixa per Gumbau. Gumbau a la contra, pot haver-hi perill, bona acció defensiva de càmera. Captum que s'ha fet mal, la lliscada que ha tingut Borja López. Vinga som-hi, la contra del Barça B és Captum. Captum juga amb càmera, a veure si arriba el segon. Càmera que fa la centrada, pilota per Alanyà. Alanyà que la pica a banda dreta, pot marcar Perea. Xuta la Perea fora! S'ha deixat la pell, ha tingut molt bon partit. Vinga, Captum, a veure si marquem el segon. Atenció, Captum, continua Captum. Grandíssima jugada, Captum! Captum, Captum, Captum! Cap el pal! El pal! El pal! El pal! Increïble! Increïble! Increïble el que estem veient al ministadi, senyores i senyors una i altra vegada, una i mil ocasions, penals no xiulats, pilotes al pal, rematades que sembla que entren dins i se'n van. És increïble que el Barça B no hagi marcat més gol. Que aconsegueix la victòria al mini estadi, últim partit de la temporada. Gràcies, senyores i senyors. Fins la...